La tesi doctoral sorgeix d'una necessitat identificada en la pràctica clínica i en concret en la intervenció en parelles en què un dels membres està diagnosticat de depressió. Aquests són casos complexes, no només per la quantitat de recursos assistencials que requereixen, sinó també perquè acostuma a ser difícil establir una bona aliança, és a dir, aconseguir que les parelles treballin de forma col·laborativa i com a equip durant les sessions de teràpia. A la vegada sabíem, per investigacions prèvies, que l'aliança és un component essencial per l'eficàcia del tractament i també una condició difícilment assumible quan les parelles es troben immerses en una situació de conflictivitat. A la tesi doctoral, les parelles van ser classificades en dos grans grups. Per un costat, teníem parelles que havien assolit un canvi simptomàtic al final del procés terapèutic i que van resultar ser parelles que presentaven nivells elevats de satisfacció en la seva relació, i per altra banda teníem parelles que no havien assolit aquest canvi i també van coincidir en ser aquelles que presentaven nivells elevats de malestar conjugal. Vam dur a terme una anàlisi mixta, incorporant tant dades quantitatives com qualitatives, a través del qual vam poder comparar, contrastar uns casos i d'altres i vam veure què hi havia de diferent, tant en termes de la comunicació de la pròpia parella com també en termes del que havien fet els terapeutes. I com a resultat final vam poder identificar i concretar estratègies terapèutiques amb les que resulta eficaç intervenir quan es treballa en parelles que es troben immerses en una situació de conflictivitat elevada. Per tant, la tesi doctoral té una clara aplicabilitat clínica que pot resultar útil per professionals que treballin amb aquesta tipologia de casos.